Sant Joan les Fonts ha estat víctima dels robatoris nocturns. Els lladres van entrar en dos espais públics en només dues nits. La nit de divendres a dissabte, uns desconeguts van entrar al casal d'Avis, que està situat just al costat de la carretera principal que travessa el poble. Van entrar per aquesta finestra lateral i es van poder endur algunes propines de la persona responsable del bar. I la nit següent, de dissabte a diumenge, va ser el torn del centre d'atenció primària. Quan diumenge a mig matí l'infermera i uns pacients es dirigien cap al cap, es van adonar que els vidres de la porta lateral estaven trencats. A l'accedir, a l'interior del local, es van adonar que no es tractava d'una simple bretolada, sinó d'un robatori. Part del mobiliari, com els calaixos, estaven trencats perquè els lladres haurien estat buscant objectes de valor o diners al seu interior. Els lladres es van endur, finalment, una petita caixa forta que contenia, com a màxim, 100 euros. El modus operandi sembla que és el mateix. Però és clar, això han de ser els Mossos d'Esquadra els que puguin dins de si és eh, així o no, que hagi ser les mateixes persones que ho hagin portat a terme. Per tant, per això estava a les seves mans i si hi ha notícies, evidentment, llavors ja es donaran. No? Joan Espon ha explicat a Olot Televisió que els alcaldes de la Garrotxa estan preocupats pels constants robatoris i que així ho han fet saber els Mossos d'Esquadra. Sí, bé, és una de les coses que ens preocupa més a tots els alcaldes de la comarca i per tant estem en contacte constantment a... amb tots els serveis de, que hi puguin haver, de, de, de Mossos de, Rurals, a, a, tot, i d'aquí el fet que estem estudiant eh, des de fa temps al eh, Consell Comarcal de poder fer un projecte comarcal amb el tema de càmeres per controlar eh, les matrícules de, de, de vehicles. No? Eh, anem ben encaminats i esperem que aquest 2017 siguem capaços de poder portar a terme aquest projecte. No?